Una carrabada no, però un pet esquitxat d'aigua, sí. Mira aquí darrere quin ambient que tenim. Els quintos, els no quintos, aquí hi ha una festa d'aigua amb garrava que polava, garrava que polava, que piqui que no veguis, i fa una oloreta fina, fina, fina. També un pot de paia, per què no? Però aquí se tracta avui de passar-ho bé. Com que fa calor, què fan els quintos? Però han fet una festassa brutal, per passar un bon cap vespre i vespre, perquè això comença ara, ha començat a fer 10 minutets, i durarà fins a les 10 i mitja o les 11. I passarà un poc d'això, tenc jo dos quintos, que van impecables de net. Mira-los, mira-los. Mira-los que van impecables, bona mena. Què vol ha passat, vol, tots dos? Vol ha passat que han començat la festa i que m'han banyat de garrava, d'aigua, de tot. A veure, aquesta idea de la festa de la garrava, de bon surt? Això surt que fa 20 anys, bé, més anys. Van començar els nostres padrins i repadrins i de tot, agafar robes en aquest temps. Sí? Coincidia que era per Santa Càndida i res, hem muntat una festa bona. Allò, tenim música, tenim beure, tenim aigua, tenim garrafes, tenim paia. Què falta més? No falta res més. Ja, ho tenim tot. Després de ver bé a la plaça, de ver les 12, i després, quan acabi la festa, a les 8 de matí, diana per tot el poble, despertar tots els veïnats. A veure, em dic que no faltava res més, però una cosa que vull mostrar és aquí darrere, tenim un tractor. Claro. Aquest tractor és el que heu recollit la garrava, supons, no? Tenim un tractor i un cavall. En el cavall han replegat la garrava i han posat un carro i res, prendent, tot prendent. Vitòria, et hauria dit primer, quan t'has arribat, en penguin el tractor, no tenia desperdici tampoc, eh? Ho sé, cert. Gondaran, fins a les 10. Gondaran, fins a les 10, o no? Pues, fins a les 10 i fins a les 8 de matí. Vinga, molt crida, no? Sí. Mira, mira, vull xerrar també amb un protagonista de la festa. Estem un poc contra llum, però a menys si ho podem fer bé. Vejam, perquè tenim Sasa, el bon Jesús i la Maria, m'apareix. No, no. Miquel, vaig que pot dir Dios. Vinga, aia, menys si en Joan se va per aquí. A veure, compte-mos, vosaltres heu estat els pregoners de la festa. Així és. Qui heu contat en el pregó? Epa, on va, no, on va? No, no. Saps què passa? Que no li agrada l'aigua. Diu que no li agrada l'aigua. No li agrada l'aigua, i clar. I els quintos no m'agraden a tocar el naso, ni m'agraden a tirar aigua. Vinga, mira, ara és que ets ben preparat, mira si va bé. Compte-mos, què heu contat en el vostre pregó? No, hem contat que era el primer any, que fèiem això, que fèiem aquesta festa, que estic molt il·lusionat i esperant que el següent quinto ho faiguen, perquè el major sempre hagués poca cosa per joves i nosaltres enguany hem mirat d'incentivar aquesta nova festa per fer qualque cosa. Ja que mos tiren aigua aquest dia. El que toca, el que toca. A veure, per què anava vestit de pagesos? No, vaig tenir si d'anar... Nostre! Sí, que xerrin... Un segon. Morem vestits de pagesos perquè la nostra és d'aquí de Mallorca i hem dit, va, si començam una tradició nova, ha de ser la nostra, si no, no anirem enlloc. I el que esperàvem és que els altres quintors, les altres generacions, agafin el que se diu... Relleu. Això, relleu. Perquè realment el que volíem era crear una festa nova perquè jo amb això no tenia... És que, Carles, aquesta festa no s'havia fet mai. Claro, és que és enguany la primera festa, idea dels quintos, van dir, per què no fèiem una festa a lo gran? I van dir, i d'així, a lo gran, festa de la garrava, i ja és perquè no hem pogut que fa la festa que polada, perquè se la garrava que polada, mira, no, aquesta nit, no hi ha venit cap aquí. A bon nau, tan guapes i elegants. Bueno, és una festa això, hem de venir com toca. I t'ha pintat els ulls, aposta, que sí? Sí, aposta. Bueno, què vols per aquesta primera festa de la garrava? Home, jo crec que bé, no? Esperem que sigui una tradició, esperem que vagi més en mans. Diuen que la garrava, quan s'aferra la pell, llavors la pell fa l'ou una setmana de garrava. Ho teniu present o no? Ara mateix no, però bueno. Així faran tot l'ou. Llavors demanar la feina, no? Sí, demà, la feina. Vinga, doncs, deixem que veníeu a brotar un poc més, si voleu. Bé, Victòria, jo crec que nosaltres hem tornat aquí una estona. I posem, jo vaig embrutar el meu o no, no ho cal tenir clar, però no d'esquiar, en aquest d'esquiar ens fiquem allà al mig i jo contacte com ets experiència.